Hi ha un dubte molt estès per saber diferenciar entre haver auxiliar i haver amb sentit propi, que és haver-hi. També passa amb el verb anar. Hi ha el verb anar auxiliar i el verb anar no auxiliar, és a dir, amb sentit principal del verb, és a dir, amb el sentit de moviment. Al final ens hem decidit per vindre a Xàtiva, que és la capital de la Costera. Parlant d'exemples d'haver-hi, hi ha un llapis, hi ha dos llapis damunt la taula. Aquest verb és defectiu, això vol dir que no està present en totes les formes verbals, sinó només en la tercera forma del singular, tot i que col·loquialment també es fa servir, també es gasta amb la tercera persona del plural. Hi han 3 llapis, però això només amb els amics, col·legues, al bar. I l'haver a sec és sempre per a formar el temps compost haver més participi en diferents temps verbals. Per exemple, he dinat, havia dinat. Per la Costera i algunes comarques del voltant hi ha 2 o 3 dialectals molt curiosos que afecten el temps d'imperfet d'indicatiu. I són, per exemple, el n'hi hava en comptes de n'hi havia i n'hi haen en comptes de n'hi havien. Per exemple, n'hi hava una casa o n'hi haen 4 cases. És a dir, que es produeix una caiguda de la V intervocàlica, com podria ser la conegudíssima caiguda de la D intervocàlica. Com, per exemple, una persona ben pentinada. Pel que fa al verb anar, hi ha la versió auxiliar i la versió no auxiliar. La versió auxiliar serveix per a expressar el passat perifràstic, és a dir, un passat que equival al passat simple. Però el passat simple es reserva per a narrativa, però en general es gasta el passat perifràstic, que és més fàcil de formar-lo per a tothom, perquè és auxiliar, anar auxiliar, més infinitiu. I amb això ja tenim el passat sempre. Vaig dinar, vaig sopar, vaig escoltar, vaig veure. Anar auxiliar ha perdut el sentit de moviment, per això és auxiliar. Un temps perifràstic ens recorda a l'èuscar, perquè en èuscar la major part dels verbs són perifràstics, és a dir, tenen 2 termes, un d'auxiliar, és a dir, que ha perdut el sentit original, i l'altre com a verb principal, és a dir, que aporta el significat, tota la semàntica introduïda en aquest verb. Exemples. Vaig dinar. En èuscar, el que és anecdòtic és que un verb no siga perifràstic. En valencià, el verb auxiliar està en present indicatiu i en èuscar està en passat. El verb en valencià és anar i en èuscar és a fer. En valencià, el verb principal està en infinitiu, que és la forma que trobem al diccionari, de la mateixa manera que en èuscar el verb principal està en participi, que també és la forma que es troba al diccionari. Però la versió no auxiliar, és a dir, la que conserva el sentit de moviment, seria vaig a la platja. I efectivament agafo les meues cametes i me vaig a la platja. Mira si he corregut a res. Mira si he corregut a res. He estat en Alfarrasí, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida.